Salutacions, molt bona vesprada, siguen benvinguts al trinquet de Pelayo, on va disputar-se d'ací uns instants la partida final de l'octava lliga professional d'Escala i Cordal, que és el mateix, el circuit Bancaixa, una de les dues cites més importants del món de la pilota, ja que l'altra és la final del campionat individual. Anem a assistir a una final a priori igualadíssima entre els equips de Pedreguer amb el Faixí Roig, que són els actuals campions, format per este home encapçalat per Enric Sarasol i el seu germà Josep Maria Sarasol amb Santi de Feridor, que van a enfrontar-se a l'equip de Benidorm, encapçalat per Pigat segon i que compta també amb el mitger Pigat tercer, el seu germà, i de punter Sanchis. Com diguem, va ser sobretot una partida històrica per al poble del Genovés i també per al trinquet de Pelayo, perquè registra una entrada que ja no cap ni una persona més, ja gent que s'ha quedat al carrer, i com diguem va ser una partida històrica sobretot per al poble del Genovés, perquè mai un poble havia aconseguit que 5 jugadors que van estar avui al trinquet de Pelayo de València siguin del mateix poble. Anem a donar ja la benvinguda també al nostre convidat d'avui, Vicent Alsina, seleccionador de la Federació de Pilota Valenciana. Vicent, molt bona vesprada i benvingut. Hola, bona vesprada, José Luis. Una partida, una final interessantíssima amb els dos equips que més en forma estan. Bueno, pues la veritat és que jo crec que sí. D'eixida són els 5 jugadors de Genovés i bueno, l'alegria que n'hi ha en l'ambient i de la manera que està el trinquet, bueno, jo crec que l'espectacle deu de ser al màxim nivell, no? Així n'esperem i desitgem que siga. Els grans aficionats que de segur estan veient-nos a través dels seus televisors preparen el vídeo, perquè estem segurs que anem a veure un gran espectacle, a més de la qualitat dels dos equips que estan avui a la canxa del trinquet de Pelayo. Està també la rivalitat sana de ser del mateix poble, com comentàvem, és, diguem, una partida històrica. Sí, exacte. Així el que està clar és que l'únic que no va perdre és el poble de Genovés. Però la rivalitat entre ells, bueno, te puc assegurar que és altíssima i ahir no van a respectar res. Inclús, a lo millor, pot ser que algú siga família. Però així l'únic que interessa és guanyar i que la partida siga molt bonica. I de tots els espectadors hi haurà un que després estarà content i trist alhora, però que està desvanit i que està molt satisfet, com és l'alcalde de Genovés, Emilio Llopis, que avui ha, diguem, aconseguit que estiguin 5 dels seus jugadors d'eixe bressol de la pilota valenciana, 5 que estan així al trinquet de Pelayo. Sí, exacte, com tu has dit, a més, jo he parlat antes de començar la partida amb ell i és el que m'ha comentat, no?, de que està orgullós de que els 5 jugadors siguin de Genovés. I el que està clar és que guanya el que guanya, ell no va a perdre. I, bueno, ell, en aquest cas, el municipi de Genovés, no? I això també està bé. Ahí poden observar un aspecte de la graderia que està damunt del dau, on hi ha algunes autoritats. No ha volgut perdre's ningú esta partida final de l'octava lliga professional d'Escala i Corda. Està el trinquet de Pelayo ple a rebentar, l'escala, les dues graderies, la galeria del mig, i com hem comentat s'ha quedat gent fora al carrer. Sí, exacte, sobre les 11 i 20 més o menys ha tingut que tancar les portes perquè, bueno, ja no, era impossible, no n'hi ha puesto. No és problema de vendada d'entrada, sinó que l'aforo és limitat i bueno, pues no cap ningú més. Va començar, després de la reballada, va començar ferint l'equip de Pedreguer, els germans Sarasol i Santi, que com hem comentat, són 5 els jugadors perquè Santi ferís, però no juga. Santi és de Picassent, és l'únic que no és del poble de la comarca de la Costera i que també va tindre el seu paper fonamental. Ahir el tenen a Santi, el feridor de l'equip de Pedreguer, que recordem són els actuals campions d'esta lliga professional d'Escala i Corda. Sí, són els campions de l'any passat i, bueno, el que van intentar és revalidar aquest títol, no? I, evidentment, Santi té una faena complicada, puesto que encara que només és el ferir, però el ferir a vegades és molt important, no n'hi ha que fer faltes, i a banda de no fer faltes, sobretot obligar molt al contrari a l'hora de jugar-la. Doncs ahí està, acaba de començar la final de l'octava lliga professional d'Escala i Corda. Ha fet una feta de dau quasi perfecta, Pasqual Sanchis i Vicent. Un pronòstic és incert, però què és el que van haver de fer uns i altres per intentar guanyar la partida? Bueno, la veritat és que jo no tinc valor en aquests moments per dir-te qui és el que pot guanyar, perquè, bueno, encara que les travesses estan a favor dels dos germans Sarasol, estan donant dos xocs,
Jo sí que te puc comentar que no m'atrevís a donar un pronòstic, puesto que jo la veig prou igualada esta partida d'Ixida. Y bueno, lo que comentabas de lo que tenían que hacer, pues el bando blau, sobre todo pasar la pilota moltes vegades, cruzarla molt, para no darle mai bona a José Sarasol, que en este caso es un jugador que bueno, prácticamente agarra toda la cancha, y es difícil llevarle la pilota, pero tenía que pasarla, manejarla y creuarla sobre todo. Y desde luego la condición que tienen los dos germans Sarasol es la igualdad, ¿no? De comportamiento de los partidos, que no suelen bajar el ritmo y que les pasen totes. Ahí está, ha comenzado ya el primer joc y están anant a totes. No hay treva posible desde el primer joc. Anem a comprovar jugadas de gran calidad y sobre todo una partida muy intensa. La errat ahí al rebot Enric Sarasol, 30 y 15 para los blaus. El primer 15 de Roger ha sido un mal entès. Ahí estamos observando la repetición. Sí, la chuga piga de tercer de volea, la toca molt de pared. La pilota va al rebot, va molt bona, però bueno, para mí Enric se fica mal y entonces no la puede pasar. Es casi habitual a la hora de comenzar la partida que se facin els fallos. Fins que no entren ja en calor. Ha estat excel·lent. Pasqual Sánchez creua la pilota, tal com pronosticava Vicent Alsina. Sí, molt bé per Pasqual, perquè des de luego ell, el tema de calfar-se ho té quasi ja d'eixida, no? Ell solta bombes, vamos, i això li pesa molt a Sarasol, que Enric Sarasol en estos casos es un poquet un motor a gasoil, li costarà més un poquet entrar en xoc, però Pasqual ahí sí que des del primer 15 desplega tot el que pot i al millor se'n va dos o tres xocs, eh? Ara veurem, ahí tenien el marcador, val i 15 per als blaus. L'últim precedent és la setmana passada, diumenge a Vila-real, en partida que també van poder veure pel segon canal de televisió valenciana. Es van imposar els blaus, l'equip de Benidorm, 60-35. Al trinquet de Vila-real. I acaba d'errar-la de nou Enric Sarasol al rebot. No és tampoc habitual això. I primer joc que cau de part de l'equip de Benidorm, 20-15. Li costarà un poquet agarrar el ritme. És quasi normal, Enric. Normalment fa ese tipo de xoc, no? Perquè és un xoc que li costa calfar-se. I si no, com José no. José entra més ràpid en xoc. Y bueno, no te res que vole, eh. Tienen que aguantar un poquito ese tiro para que no se embachen masa y bueno, la partida está ahí en cara. Hem observat els aplaudiments, hi ha molta afició, sobretot amb Pasqual Sánchez, amb Pigat segon, un jugador que als seus 36 anys està quallant una excel·lent temporada perquè va estar a la final del campionat individual, tot i que la va perdre 60-55 contra Álvaro, i ara està a la final del circuit Bancaixa, és a dir, que com a mínim ha disputat les dues grans cites del món professional de la pilota. Exacte, i a més va ser campió del món. I això moralment, bueno, pues, estàs ahí dalt, estàs crescut i és important a l'hora de jugar. Anem a veure perquè Sánchez està disposat, ja ho fa, Ferix. La feta de dau pel vell mig del trinquet d'Enric Sarasol. Busca el racó, Sarasol segon, i posa en dificultats i ho aconseguís. El menú del germà Sarasol, 15 per cap, per a Rojos. La xoc molt de José Sarasol i la lleva a picar tercer i quan arriba el rebot toca una muralla, una paret només, i entonces, bueno, se tanca molt bé en l'esquerra, no la pot passar. El rebot també, sembla que hi ha algunes complicacions, no la passada. Sembla que ahir la paret mentís. Sí, estan equivocant-se massa, perquè, bueno, Enric s'ha equivocat dos vegades i ara ha picat i la paret no, perquè normalment la paret a la millor és la mateixa, no de sempre, sinó a la millor és la pilota, que la pilota a la millor no fa un xoc regular i per això a la millor el jugador està equivocant-se. 30 net per a Rojos. I ara no l'ha passada el menú despigat, va net. Sí, n'hi ha que llevar-se un poc l'atenció. El jugador està massa tens ara, no? No és que estigui nerviós, perquè és la feina d'ahir de tots els dies, però clar, en una final així tan important, l'ambient que n'hi ha, evidentment, ells a pressió la tenen. I fins que no juguen dos o tres xocs, jo penso que no se soltaran. Canvia, la trau a la palma esquerra. Pigat tercer. Jugant els dos mitjans, atenció, que buscava la careta. No ha pogut tornar-la, Enric Sarasol. Se li ha quedat morta, quasi al tamborí. 15 i val, encara favorable a l'equip de Pedreguer.
Molt bé per Virgat III, que l'aguanta la careta on la pilota no puja i Enric no la pot passar. Molt bé. La pilotada plena de col·locació. Està jugant la, a l'escala Pigat II. No hi ha cap problema per a Sarasol primer. Ara una altra pilota amb moltíssima intenció, ben col·locada de Pigat III, que no ha pogut tornar-la a Sarasol II. 30 i val. Molt bé per Pigat III, que la baixa molt bé i com a José Sarasol li pilla la punta palco, vamos, li tenen que entrar molt ràpid, a poti pronte i fa el fallo. Molt bé per Pigat. Acaba de deixar dos pilotes amb moltíssima intenció. I han sigut els dos 15 per als blaus. També Sanchis apretant ahir, acaben de capgirar, almenys igualar el marcador. Estàvem en un balnet per als rojos i ara estem en una igualada, a dos. Des de luego estarà l'equip blau quan està el resto, està fet molt bé, perquè no li la dona mai clara a José Sarasol, a volea, i quan la tenen una miqueta regular busquen l'escala per fugir de José i Enric, entonces, la té penosa. Per mi, estarà estant dibuixant en la banda del resto. És falta, és la primera del joc i ja saben que no es compta. A partir d'ara sí, serà 15 per a Rojos, si erra Sanchis des de la pedra. És bona. A volea de Sarasol segon. Ha amagat ahir Sanchis i ha enganyat un poc a Pigat III, que no ha pogut tornar. La vali 30 de nou per a Rojos. Sí, molt bé per José, que la xuga de volea i la tanca molt bé cara a la muralla, on li salva Sanchis i Eduardo pràcticament la té que tirar per baix perquè, bueno, va molt tancar i és que l'aire difícil. I ara la pilota li ha dit a Sanchis, ha tocat el tamborí, s'ha quedat morta, no ha pogut tornar-la i l'ha fet a treta, a dos. L'erra Pigat tercer, val i 30 per a Rojos. Semblava una pilota relativament fàcil. Sí, lo que pasa es que no vol donar la clara cara a José, entonces tira a buscar els escalons, la marrota un poquet massa, l'enganxa en el ditx i se'n va per baix. Però la intenció era bona. Està buscant, sobretot, descol·locar al mitjer de Rojos. A José, que és el que més mal fa en aquest posto. I ara no l'ha pogut tornar el major dels germans Pigat. Igual en la partida, Rojos 20 per 20. Fins ara els dos jocs des del Dau, no vol dir absolutament res. Això. Això no ha fet res més que començar. I hem d'afegir també una altra dada per a la història de la pilota valenciana, que aquesta és la primera partida que es transmet a través d'internet. Sí, exacte. Un company de nosaltres, el senyor Freddy. Exacte, el senyor Alfredo Hernando Freddy. Està fent de comentarista per l'internet. Jo pensé que és important perquè ahir poquet a poquet s'han donat compte que la pilota també avança, no? Que ens costa molt, però bueno, poquet a poquet anirem introduint-se en tots els mitjans de comunicació i això és important. Ferit Santi. Ha fet a de dau buscant la careta. Moltíssim de verí, sensacional. Pigat segon, que el veiem amb molta moral i això per a un jugador com ell és importantíssim. Sí, sí, però des de luego Pigat II està fent molt forta de dau, la pica molt de paret i, bueno, crec que està molt ràpid perquè, bueno, va a tanta velocitat que si no ha estat a punt d'ella és impossible de passar, 15 net per als blaus. Una altra vegada, tot i que ara pot tornar-la Sarasol segon, i ara no s'han entès ahir els dos germans, l'un per l'altre. Al final 15 per a Rojos, a 500. Sí, la pilota és que remunta el tamborí, obri molt, entonces Pigat II el pilla descol·locat i quasi, ahí podem comprovar la repetició, remunta el tamborí, però la pilota guanya molt, li guanya Pigat II, on intenta jugar la Pigat III, però no arriba. Una sensacional feta de dau. Sí, la pilota va molt forta, Pigat la fa a tanta velocitat que, des de luego, si no se te fica molt bé dins de la mà, és impossible de passar. I hasta ara, pues, esa força encara la té, no? A lo mejor ha guanyat la partida per tal cosa, però, vamos, de moment som canonà, és el que solta Pigat. 30 i 15 per als blaus. La demana Eduardo Sanchis.
La torna de volea serà sol primer a l'escala. Baixa tranquil·lament, no deixa ni que vote. Un sensacional del major de Sarasol. Ara la palma. La juga a l'aire, Sánchez se li pot anar, se li va. Se li ha anat al corredor. 15 per a Rojos, a 2. Sí, tira a elevar-la perquè Enric la tingui sobre el nou i no se puga descarregar massa en ella, i entonces a elevar-la, bueno, té el perill que està al corredor i se li va per ahí. Ahí està el jugador més veterà dels 5 que estan. El punter de l'equip de Benidorm. Pica muralla de nou. La torna de Palma. Una trada amb l'esquerra. Sarasol primer. Cau molt prop de la corda. Atenció a aquest rebot. Un picadíssim, però que l'ha tret de forma magistral. I ahí estan els primers aplaudiments ben peus del públic per Enric Sarasol. Val i 30 per a Rojos. Molt bé per Enric, perquè la pilota va molt forta, roda molt, se li va quasi cara a la careta, i si no li tires enseguida, hi podem comprovar la repetició, la pica molt de paret, la pilota obri enseguida, i Enric, si no li tira, se li fica damunt de la gent i no la pot passar. Entonces, li tira i encara agarra el que és el bolinxonet que n'hi ha a l'altura de l'entrada del palco, la pilota ja obri molt i pica tercer el pilla descol·locat. I ara Sarasol segon, que ha descarregat tota la potència, no ha pogut tornar-la a pigar. Es passen per davant en el marcador els Rojos des del rest, 25 per 20. Una lliga bancaixa que ha estat caracteritzada sobretot per les lesions al llarg de les tres primeres fases. Estos dos equips, per exemple, han patit aquest inconvenient de les lesions. Sarasol segon es va lesionar i es va lesionar al Trofeu Nadal a Benidorm i va haver de ser substituït per Serrano i per Canari, i el mateix també Pigat tercer, que es va lesionar, va tindre una lesió de menís i va ser substituït per Edi. Sí, exacte. I a banda de tot això, bueno, antes de començar la lliga, tenim la desgràcia de que Álvaro, dos zurdos, que són jugadors de primera fila, com és Álvaro i Núñez, pues estan lesionats. Però bueno, això no s'acaba, poquet a poquet se té que fer el que se puga, encara que les figures no estan totes, però bueno, jo crec que a lo llarg de la lliga s'han vist partides molt boniques, partides disputades, i la gent ha disfrutat. Exacte, l'equip de Benidorm arriba a esta final del circuit Bancaixa, havent disputat 9 partides, ha guanyat 3 en les 3 primeres fases i 2 en la fase final, i ha fet 94 jocs a favor i 77 en contra. I pel que és l'equip de Pedreguer, els Rojos, els germans Sarasol, han disputat 10 partides. N'han guanyat 7, n'han perdut 3, 2 en la fase final han guanyat, han perdut l'altre. I han fet 105 jocs i 90 han sigut en contra. És a dir, que més o menys estan igualats pel que fa a xifres. Sí, pot ser que siguin els dos equips normalment més regulars, no? I això és el que val a lo llarg d'una competició llarga. Perquè també la fase final ha estat igualadíssima. S'ha hagut de dirimir estar així en la final per els jocs. Sí, exacte. En tres equips que eren estos dos que estan en la final, més l'equip de Cervera, Solàs i Tino. Pasqual. N'hi havia que comptar... Perdó, exacte. Cervera, Solàs i Pasqual, on tenien que comptar els jocs per saber qui són els dos finalistes. 25 per 20, recordem, el segon canal de televisió valenciana que està transmetent-los des del trinquet de Pelayo, la final de l'octava lliga professional d'escala i corda del circuit Bancaixa, que estan enfrontant els equips de Pedreguer, format per germans Sarasol i Santi de Feridor, i l'equip de Benidorm, format per els germans Pigat i Sánchez. La palma alçant la pilota, Sarasol segon, jugant la rebot, Pigat segon. Allà apretant ara, difícil el rebot, però el trau Pasqual Sánchez. I ara potser s'ha precipitat ahir Josep Maria Sarasol. Sí, jo crec que sí, perquè la pilota no li obri massa, està ahí massa pegat a l'escala, entonces quasi no té puesto a l'hora de tirar-li. I jo crec que Enric, en estos cas, ahí podem comprovar la repetició, la pica molt de paret, la pilota obri, però no massa, ahí podem comprovar com no té puesto quasi a l'hora de tirar-li, i jo crec que Enric deu demanar d'obrir-la, i perquè ell li seria bona i la podria passar. A 500, la feta de dau d'Enric Sarasol.
La marrota per al final la passa Pasqual Sanchis. Tranquil·lament per al major dels germans Arasol. La juga quasi que de butxaca i se li va parar per davall de la corda a Josep Maria Sarasol. 30 i 15 per als blaus. Sí, vol baixar-la molt i tocar-la molt de paret perquè la pilota obriga i no la tinguin còmoda a l'hora de restar. I, bueno, pues, per lo que siga, potser la marrota un poquet i la tira per baix. Continuen donant de 10. Sembla la càtedra que s'ha posicionat a favor de Rojos. Sí, jo crec que tenen massa confiança en l'equip Roig. Jo no ho veig tan clar, però vamos, al final de la partida ho sabrem. Exacte. Molt bé. Però l'ha tret també de forma sensacional. Sarasol primer, bona, la deixa bona, passar bona. Ara. Molt bé. Una altra més. Rebot llarg. I ara ha passat... No. El jutge ha dit que ha passat per davall de la corda, sí. El públic aplaudix. Tot i que em sembla que l'ha marrotada a Enric Sarasol i li ha passat a un dit de la corda, però per això. Ara veurem, sí. Ahir. Exacte, ho podem comprovar. Ell l'eleva per passar-la. És la pròxima. Ara se descarrega Pigat tercer. S'equivoca un poc, la dona colp. Ella és on Enric se descarrega i... Sí, pot ser que la marrota el mira un poquet i per això li és més baixa de lo normal. I inclús te pilla descol·locat tant de Sanchis com a Pigat tercer. Ha passat a un dit de la corda. A dos. Toca el tamborí, però és bona. Ha entrat dins del dau. La ferida de Sanchis. Atenció a la canonada de Sarasol. La torna bé. Molt bé, Pasqual Sanchis. S'encara el palquet i la deixa ahir per primera vegada la partida. Eduardo Sanchis, Pigat tercer. Vali 30 per als blaus, que volen tornar-li a Rojos el joc des del rest. Molt bé per Pigat tercer, que busca el palco i des de luego el troba. José se gira cara a Enric perquè, bueno, ell el pia un poc més abans, la pia sobre el 1 i mig. I el que espera és que Enric li entra a volea i per lo que siga, bueno, pareix ser que li comenta que no la veu i per això la deixa passar. Ha sigut la primera vegada en la partida que algú s'ha encarat ahir al palquet de baix. Recordem que la llotja i les galeries en el circuit Bancaixa estan prohibides, no es pot llançar allí per a guanyar en espectacularitat. Inclús, antigament, la gent deixaven passar a esta banda de la corda, que és la banda del dau, per omplir un poc més el trinquet, però és que s'han donat compte que se perd en espectacle. Entonces, per 40 o 50 persones val la pena que se guanyi en espectacle i, bueno, si n'hi ha gent que no pot entrar, pues, és una pena, però se guanya en l'esport. Acabem de veure l'últim 15 del quart joc de la final. Ha caigut al final de part del bàndol blau de l'equip de Benidorm. Estem igualats a 25. En la partida final del circuit Bancaixa. Un circuit Bancaixa que des que s'anomena així ha sigut guanyat dos vegades per Germans Sarasol en l'edició del 92 i la de l'any passat. I Pigat segon dels que està ací és el que té millor currículum. Va guanyar en l'edició del 93, en la del 95 i en la del 96 i va quedar subcampió en l'edició del 94. Per tant, és el més expert en partides finals del circuit Bancaixa, del que és el mateix el campionat nacional d'escala i corda, jugat a parelles o a trios, que no l'individual. No l'ha pogut tornar ara Enric Sarasol. 15 per als blaus, una altra sensacional feta de dau de Pigat segon, que està posant-li un molt difícil a Rojos a l'hora de fer el dau. Ferin Santi. Pica muralla de nou, Pigat segon. Va sobre l'escala el rest d'Enric Sarasol. Ha tret ara molt bé de bot i pronte, Sarasol segon, excel·lent.
Va pel vell mig del trinquet, el rebot la jugarà Enric Serasol, no la passa. Ha volgut llançar-la sobre l'escala, però se li ha quedat curta, 30 net. Sí, la pilota va molt ràpida, el Mjolnir més de normal, i ell també l'apura massa, perquè vol buscar... Ahí pueden comprobar cómo se descarrega siempre. Cuando la té al cap, se descarrega bueno, todo lo que puede en ella. Y la gran pasa que fa José Serasol a botipronto. Este Malviu la busca ahí una otra vegada porque portaba moltíssim verí. Y esa pilota llançada per este home. Per Pigat segon. Uf. Pilota molt bona, clavat una mà esquerra sensacional. La juga Eduardo Sánchez. Jugant les dos mitgers ara. I entra a l'aire Enric Serasol. La jugarà al rebot. Busca el palquet. Atenció. La trau bé també. Pigat tercer. Així, la pilota que va molt ràpida. Molt. Palma acaba de clavar Serasol primer. La pilota li ha dit, està parada, li ha dit perquè ha pegat a un ferro. La pilota que havia llançat Pigat tercer. De nou aplaudiment per a la jugada i per primera vegada està parada ahir a l'altura del 6. A veure com ho soluciona Enric Serasol. Busca, tocat el bolinxó, buscava el palquet, estan canviats ara. Els dos germans tornen a les seues posicions. Rapidíssima, però està més ràpid encara Pasqual Sánchez. Ahir se descarrega sempre. Ho veurem. Clava el braç ahir a l'aire. Serasol segon, impressionant. Ara la llança una altra vegada més a l'escala. Busquen cansar el rest dels blaus. Juguen a l'aire tots. És bona, cau damunt de l'escala i entrarà per davant. Passa cremant la corda i trau un altre magistral a bot i pronte, Serasol segon. Passa. Ha tingut oportunitat ahir de matxacar Sánchez, però no ho ha aconseguit. I en l'intercanvi de pilotades quasi sempre són favorables als germans Serasol. La deixa ara a l'escala Sánchez. El públic agraeix l'esforç i la intensitat del joc. Molt bé per a tots. I les dues jugades que estan fent, tant Enric com José, des de luego estan... L'estan jugant a l'aire perquè jo crec que se la troben més còmoda. La pilota va ràpida, però des de luego quan toca el que és el rebot, la pilota sempre te pot enganyar algo. I per això estan jugant els dos a l'aire i des de luego estan fent-ho molt bé. Des del 8, l'ha llançada Enric Serasol, no ha pogut tornar-la. Pigat tercer, 15 per a Rojos, 15 i 30. Molt bé per Enric, perquè la té sobre el 8,5 i, des de luego, imprimir-li aquesta força per ficar-la ahí dins. I al mateix temps, tocar-li la muralla. En el moment de tirar-li Pigat tercer, que és on més te molesta, ho ha fet dibuixat, eh? No ha pogut tornar-la Eduardo Sánchez, Pigat tercer. Ferix Xanti. Està tallant ara molt de joc el mitjà de Rojos, sobretot en les fetes de dau del major d'Espigat. Anava dificilíssima i a més ràpida. La torna a l'esquerra, a un metre de la corda, ha colpejat a Sánchez. Descarrega ara. Bé, dificilíssima anava, però la tornada. Molt bé, Pasqual Sánchez. Estem començant a veure quins és el nivell. Molt bé, perquè estan jugant de molta pilota. Tants uns com la busquen perquè l'altre no se descarregui i en la mínima es pigar se descarreguen en ella. Estan fent-ho molt bé. Enric Serasol de nou, apretant el menú d'Espigat. A dos. Quina meravella, les dues pilotes caiguda a l'escala. És una pilota difícil perquè has de templar-la molt i donar-li la força justeta per ficar-la i baix i que inclús a l'hora de tirar-li el contrari que no la tenia còmoda. I des de luego les dos pilotes han sigut dibuixats com si la tiraran a la mà. Molt bé.
feta de Dau de nou buscant descol·locar els contraris, però la tornada bé serà sol segon. Jugar a l'aire de Palma, el mitger de Rojos. I ara li ha fet ahir un estrany. Sí, pot ser que ell controli el millor, menys la velocitat de la pilota, entonces a l'hora de votar el que fa és que li guanya, bueno, i no li pot tirar perquè se li fica damunt i, a més, a mi seria més rebot que tirar-li per davant. Però, bueno, és perquè el millor va més ràpid de normal i no controla, i entonces el pia descol·locat. Vali 30 per als blaus. Que tenen l'oportunitat de capgirar el marcador. Estaven perdent 25 per 20. I ara ho aconsegueixen. Des del Dau, 30 per 25 per a l'equip de Benidorm. Anem a veure si tenim sort i pot baixar de la grada que està Álvaro, el campió individual, i li podem fer unes preguntes sobre aquesta partida, a veure ell personalment què opina. Reprenem de nou la final del circuit Bancaixa de l'octava lliga professional d'Escala i Corda. Recordem que estem al trinque de Pelayo, 30 per 25 guanya l'equip de Benidorm, i tenim amb nosaltres una figura que se li ha tirat a faltar en este circuit Bancaixa perquè va haver de ser operat abans de que començara del colze, del braç esquerre, Álvaro Navarro. Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, primer que res, com estàs? Home, doncs ja estic tocant la pilota, ja estic entrenant, i penso que d'ací un mes o un mes i mig estaré jugant. És a dir, que podràs estar en disposició de revalidar el títol de campió individual? Home, espero estar fort per entrar en el circuit individual, no? Però tot ho he de dir el braç, com respon. Bueno, sembla que les lesions enguany han estat el mal d'aquest circuit Bancaixa. Vaja, se coneix que ens han tirat alguna maldició, perquè això no pot ser, perquè tots els jugadors han estat tocats i que més perjudicats doncs hem sigut Núñez i jo, no? En aquest cas, però menys mal que sols hem sigut els dos. Com veus la final? Vaja, doncs estic mirant una partida molt bonica, no? I veig que sols estan lluitant, però que els germans Pigats i Sant Gil no abandonen, eh? I aquest trinquet és molt gran i si se piloteja molt pot ocorrer que guanyen els Pigats. O sigui, que de moment el pronòstic teu és que els Pigat poden ser els campions? Sí, estic mirant a Pasqual i a Eduardo, que estan fent la pilota els senyis de les mans, i això és molt important per a este trinquet, que és molt gran. Com és d'important també l'entrada d'avui, s'ha quedat gent fora al carrer. Sí, és molt important per a la pilota, perquè que se quede gent al carrer és una llàstima que se quede gent, no? Però que és el més bonic que podem tindre els jugadors de pilota. Molt bé, moltes gràcies, Álvaro, i a recuperar-se. Vale, gràcies a vosaltres. Gràcies, Álvaro. Vali 15 per als blaus, que tenen oportunitat d'anar-se'n de dos jocs. Vicent i Álvaro, que contradiu a la càtedra. Sí, des de luego. Ell, bueno, per lo que siga, s'ha banyat, no?, en este cas. I, bueno, pues pareix ser que al millor se despeguen dos jocs. Jo no ho tinc massa clar. Tant un bando com un altre, la veritat és que hasta que no s'acabe, pues no ho sé. Despegar-se de dos jocs amb els rivals que hi ha en contra, això no vol dir absolutament res. És difícil, és difícil, perquè Sarasol van estar ahí segur, i encara que se despegaren dos jocs també, els dos germans Sarasols, els Pigats estarien ahí també, perquè ell no abandona mai, i fins a l'últim 15 això no se sap. Això anem a veure. Pot i pront la trau ahí Sarasol segon. Ha tret quasi de dins de la paret. Anava cosida la muralla, però ara al final es complís allò de molt, 15 de l'altre. Sí. A més, molt bé, perquè un 15 treballat en dos xues, no? Primer la xua Pigat segon, on se descarrega molt bé cara al palco. La pilota va tan forta que, bueno, José Sarasol el que fa és passar-la, però la passa de palma i pràcticament l'entrega sobre el 5 i mig. On ahir Sánchez se descarrega molt bé cara a la muralla, i, des de luego, si Enric no l'haverà tirat en l'esquerra a l'aire, quan toca el frontis és impossible de passar. Ahí està, primer avantatge de dos jocs de la partida, 35 per 25 per a l'equip de Benidorm, per als germans Pigat i Sánchez, que fins ara dominen el marcador, tot i que el joc està sent molt igualat, és el que s'esperava.
entre estos dos grans equips. I ja està Isanti disposat, Ferís. Fa el Dau per davant, Pigat segon. De recordar que els dos germans Pigat són fills del gran jugador de Raspall, Pigat. Exacte, era una gran figura dins de, del món de la modalitat de Raspall, que per cert també està per així, apoyant a aquesta sí, sala. No? Està tota la família. Exacte. Bot de Sarasol primer, que buscava el palquet de baix, però l'ha tret a bé el menú d'Espigat, ara ha hagut de deixar-la perquè se li venia massa damunt, se n'ha anat dins, no ha pogut tornar-la. Pigat segon, 15 net per a Rojos. Sí, jo crec que a la millor estan equivocant-se un poquet els dos temes a Sarasol, en què la pilota va molt ben xuar quan va a l'escala, però des de luego, en quan t'equivoques una miqueta i ha Pigat de l'Eisbona, es considerem una de les pegades més fortes que té, no? Entonces, la tens que buscar a l'escala, però fer-la molt, molt dibuixar, i això és difícil. Jo el que faria és que de quan en quan la canviaria més cara al palco, i Pigat, des de luego, Pigat tercer és un gran jugador, però és molt difícil que acabi una pilota cara a dos germans si no la fa dibuixar. Jo intentaria canviar un poquet més el xoc i a veure què passa, puesto que hasta ara s'han despegat dos xocs i això pues, no convé. Una nova dificilíssima. Sí, la pilota va a colp, va molt ràpida. Ell encara li dona temps a ficar-se d'ella, però no és pràcticament de la muralla, entonces tens que triar entre mà i pilota i, bueno, pues és superdifícil passar-la. A 500. Lamenta ahí de forma evident Enric Sarasol. Cada mes, que la juga després de caure de l'escala. No passa, no la tornada bé, Sarasol segon. I la pilota és que va molt ràpida, entonces José habitualment agarra molta canxa, però clar, també agarra molta canxa quan la pilota no porta aquesta velocitat. I jo crec que pot ser un dia que Pigat segon tinga la pilota més forta, no? Entonces, a l'hora de ficar-te, pues, o te fiques antes de que la pilota passe o te pilla el bou, vamos. I jo crec que és el que està passant a José, que està en el puesto, però la pilota va tan a pressa que bueno, a la mínima tens que fer el fallo. A dos, ahí observàvem com està avui el trinquet de Pelayo. No cap ningú més. Busca de nou l'escala. Otra canonada, però la tornada ara bé. Serà el segon, se li va per davant de la part de Sánchez. Vali 30 per a Rojos. Sí, com comentava, no, José fa una gran passada perquè la pilota va superforta, però clar, si la planta al 3, pues, en este cas Sánchez la marota un poquet, vol tirar-la per el mig perquè no la puguin restar, i la marota i per això se li va per baix. Però, des de luego, és que fins ara jo crec que té una tasca difícil José Sarasol, si la ferida no se fa un poquet millor o Pigat bueno, pues, físicament a lo millor va restant un poquet de força. Fins ara està fent-ho molt bé. No? Està parada a l'altura un poquet més enllà del 6, entre el 6 i el 7. Des d'ahir intentarà Enric Sarasol deixar-la al parquet. No. No toca en muralla, toca el tamborí, es juga a l'aire. Pigat segon, va a l'escala, la pilota fa joc, finalment està parada. Un poquet més darrere d'on va llençar d'abans, però pràcticament dos pams. Es juga al rebot, Pigat segon. I és el Sánchez. Però no ha pogut tornar-la. Joc per a Rojos, 30 per 35. Sí, la té dos vegades Enric caiguda a l'escala, la pica massa de paret, no sé, la pilota Auri i amb la Puigua pica el segon de rebot. Però des de luego hi podem comprovar con José sobre el 7 i mig, ha tingut de volea i en vez de buscar l'escala ha buscat el palco. I des de luego si no te la para Sánchez, després una vegada la fa rebotar, picar tercer i la té molt difícil va passar-la, no? I això ho deu de buscar-lo més perquè, bueno, ja t'he dit que
trobar-lo és difícil, però José sap fer-lo i sap baixar molt bé la pilota. Està triant pilota Enric Sarasol. Ha canviat. La passa ara per a que la proven els contraris, l'equip de Benidorm. La canvia de nou. No, era la mateixa. La mateixa, sí, però havia passat una altra. Sí, és que jo crec que, bueno, això va a gust del jugador, no? Però un jugador que en aquest moment ja ha fet el xoc en aquesta pilota, normalment no se canvia, a no ser que potser no t'agrada massa. I Enric, pues, se veu que ha intentat buscar algun altre que li agrada més, però s'ha d'anar a compte que la que més li favoreix en aquest moment és això. Quina feta de nou. Acaba de jugar Enric Sarasol. Molt bé, perquè Enric la fa menys forta que Pigat, però sempre la fa més col·locar, i ahir podem comprovar com, bueno, l'ha fet perfecta perquè ningú d'estat l'ha pogut tirar. Quinzenet fora del Dau, per tant, és falta, és la primera del joc que fa Sanchis. Quinzenet per a Rojos. Ara sí, de nou, buscava el raconet. Allí Enric Sarasol. Ara pel vell mig del trinquet. La torna Pigat tercer. Ara la careta, se li ha anat al primer esglaó. I està parada a l'altura del 9. Sí, però va ben xuar. El que passa és que, bueno, no agarra ningú espectador i si falla 15 o si pegara baix, inclús, seria molt difícil de passar. Té la mala sort que se para i ahí, en aquest moment l'avantatge és per Pigat. Ha entrat abans que tocara i de nou una errada de Sanchis que en aquests dos últims jocs no està massa encertat. Sí, vol aguantar la cara a l'escala perquè la pilota va tancar i té que tirar per damunt del cap i, bueno, pues, jo crec que per templar la massa és per lo que la tira per baix. 30 net per a l'equip de Pedreguer. Hem de dir també que estan els dos alcaldes, tant Júlia González com Vicent Pérez de Besa, l'alcaldessa de Pedreguer i l'alcalde de Benidorm. També estan així a la llotja d'autoritats. I està presidint la partida Héctor Villalba, president de les Corts Valencianes. Busca també ahir la careta, sempre damunt fa joc, la pilota ha estat atentíssim. Pigat segon. I ara l'esquerra la juga a l'aire. Sarasol primer. La talla ara Sanchis. Volea de Pigat tercer. Busca la careta ara. Totalment col·locada ara la treta. Molt bé el punter dels blaus. Bona va. Juga també molt bé el rebot. Estem veient jugant amb un to a pilota. I ara se'n va la corda, però l'ovació és de luxe també del públic. Val net per a Rojos. Molt bé, des de luego estan fent-ho molt bé. Estan creuant la pilota, estan manejant el suor, tant un bando com un altre, i vamos, jo crec que no se podem anar més. I la prova està la chain, lo que està disfrutant, no? Estem mirant, és que està arreglant-se la mà dreta, Enric. Tindrà algun trosset d'espadatrap o alguna planxeta d'un buquet desplaçada i se l'arregla. Li cau ara plantada a l'altura del 2. A Sarasol segon que descarrega, però trau un rebot magnífic. Pigat segon. Busca el rebot de nou Sarasol primer, la llança creuada. I la pugui atraure bé Sanchis. Va jugar a l'aire de nou, Pigat tercer, un altre rebot. Sensacional, no la pot tornar. Primer joc net de la partida per a Rojos, que igualen a 35. Bueno, i estem allà una altra vegada, estem igual que a l'inici.
per això que no podem parlar, no? En cas que se fan dos xos, però bueno, jo en este cas, en cas que se fan dos xos, qualsevol equip, i jo no me fio de ningú perquè són dos equips bueno, que estan ahí i hasta el final van a morir. I el que està clar és que una final així i en l'ambient que n'hi ha, si no n'hi ha un bando que se'n va molt de... El que està clar és que n'hi ha que patir i sofrir hasta el final i a veure què passa. El que passa és que a partir d'ara cada joc perdut va a pesar. Sí, evidentment, els 15 se fan llargs i això se nota en l'allò de la partida perquè bueno, la força te va restant, no? I inclús el millor que més ho acusa és José Salasol perquè té que arrencar des de la corda. I bueno, pues, jo crec que és el que li passa la setmana passada en Villarreal, on vamos a acabar, que el pobre no podia, li pesaven hasta les zapatilles, no? I inclús Enric estava animant-lo i dir-li venga, que no estem dins, però José li va dir en un moment donat que no puc fer res més, estava ofegat. Aquest trinquet també és molt menut, era el descobert, feia sol, és a dir, el major desgast físic el té ell, que com ha dit Vicent Alsina, és de davall de la corda. Sí, i inclús jo crec que el que més li restava ser en que el sol pega en mig trinquet i això pues, és agobiant, no? A l'hora de menejar-te i a l'hora de jugar perquè arriba un moment que te falta l'aire. Per aquells que no ho sàpiguen, hem d'aclarar que en el bàndol roig juguen dos i en l'altre tres perquè a priori tenim major qualitat els rojos. Sí, exacte, i entonces per donar-li més igualtat a la partida, per això s'ha ficat un jugador més en el bàndol blau. I a més, el mitger, com observaran ara quan ferisca Santi, Josep Maria Sarasol és de la corda, és a dir, és d'ahir i ha de recular cap a la seva posició. Sí, exacte.